Al llarg de l'estiu, la Societat Musical Instructiva Santa Cecília ha organitzat la 28a edició del Curs Internacional de Música Ciutat de Cullera. Prestigiosos professors han impartit des del 23 de juliol i fins l'11 d'agost cursos d'un total de 8 instruments diferents i de direcció d'orquestra. Es tracta de cursos d'alt nivell amb professors de reconegut prestigi. L'últim d'estos cursos, el de clarinet, s'ha impartit del 8 a l'11 d'agost i ha estat a càrrec del clarinet de l'Orquestra Filharmònica de Berlín, Wenzel Fuchs. El clarinetista austríac és un dels més prestigiosos del món i és el segon estiu consecutiu que ve a Cullera a impartir este curs. És un plaer per nosaltres que estiga un personatge tan gran així en este poble, perquè per a nosaltres és el més important que n'hi ha. Entonces, ell ve, ens dona classes, ell li encanta el poble este, per això ha repetit, enguany no ha pogut vindre la seva família, però ha vingut ella soles, i està encantat d'estar amb nosaltres, i ell diu que això són vacances per a ell, està donant-nos classe, ensenyant-nos molt, però està al mateix temps convivint amb nosaltres. O sigui, ell està encantat també de nosaltres. Quan ve un professor d'aquest nivell, les classes no són per a principiants, evidentment, no? Aquí va dirigit un curs com este, ja a gent professional pràcticament, no? Sí, bueno, gent professional i gent que està en els últims cursos del grau superior, que diem de conservatoris. Entonces ha deixat molt de certs nivells que n'hi ha, tant professionals com aquesta gent que està ja a punt d'acabar les carreres i que necessiten aquest estímul per a la projecció que puguen tindre després en la música. Ell en el que més s'èmfasi fica és en la música, perquè ell és un gran músic. Per a ell és molt important la tècnica, però sempre per davant està la música. Entonces tu tens que tindre la tècnica perfecta per a de la tècnica traure la música que pugues fer. Entonces l'èmfasi que fiques en la música, perquè ell dona per fet que així la tècnica la tenen tots, si no totalment supera quasi. Entonces l'èmfasi és el musical, el d'ell, prioritàriament. I ja per últim, els cursos com estos, Ciutat de Cullera, que organitza Santa Cecília tots els anys, són uns cursos que ve gent important, no són cursos barats. No sé si la crisi afecta també aquests cursos o quan ve una figura d'aquest calibre la gent acudix i arrasca les butxaques com siga. Bueno, un poquet de tot. Estem passant un moment mal, que tots ho sabem, però clar, tenim que comptar que anys abans de portar a personatges d'estos, la gent eixia a l'estranger. Entonces anem a supondre que es gastava en un viatge 2.500 euros i resultava caríssim. Entonces portar-lo així a nosaltres pareix que ens vinga un poc més còmode. La gent sap que és car, però sap que no té la possibilitat tots els anys de treballar en una persona d'aquesta categoria. Amb el Curs Internacional de Música Ciutat de Cullera, la Societat Santa Cecília manté el seu compromís amb l'ensenyament musical, oferint classes d'alt nivell amb els millors professionals sense haver d'eixir de la nostra ciutat.